Records emotius. Òbviament, el privilegi de narrar la cerimònia d'apertura dels jocs i el moment del rebollo de l'arquer. Allò jo ho porto a la memòria per sempre. Però si em demanes records xulos, records entranyables, al carrer, la gent, el bon rotllo, el clima, el que et deien, el que els hi deies tu, el que comparties. El llegat dels voluntaris té una part tangible i una part intangible. La part tangible és que sense ells hagués sigut incapaç de poder arribar i de poder organitzar els que, sens dubte, han sigut els millors jocs de la història. I el llegat més intangible és aquell orgull de pertànyer i d'haver estat, no?, en els Jocs Olímpics del 92, que és tan difícil d'explicar com de tornar a fer i de tornar a aconseguir per qualsevol de les ciutats que han vingut després a organitzar uns Jocs Olímpics. El llegat més gran és que vàrem ser capaços de fer-ho junts, perquè teníem una il·lusió i ho vam fer arriscant, creatius, innovadors, moderns, prudents, és a dir, prudents, que nosaltres estàvem d'acord amb amagar les coses que no sortien. Vull dir, anàvem tots a una. Aquella sardana organitzativa és el llegat que no se'ns pot oblidar, perquè quan volem una cosa, surt. Així és que us vull animar a tots i totes a participar a qualsevol de les modalitats. Ja hi ha quatre categories i una d'elles sobre els Jocs Olímpics del 92, que ara fem 25 anys. Heu d'adreçar els texts a relatscurs.tmb.cat. relatscurs.tmb.cat. Feu-lo. Soc jurat.